Ella també hi està confabulada? Ara ho veig, són tots tres els que han ordit aquesta vil conxorxa en contra meu. Injuriosa Hermià, com pot ser tan ingrata? Has conspirat amb aquests dos per assetjar-me amb aquesta enganyifa repugnant? Totes les confidences compartides, tots els vots fraternals, les hores que hem passat fent-li retrets al temps per córrer en peu tan ràpid cap a l'hora de separar-nos, tot això està oblidat? L'amistat de l'escola, la innocència de quan érem petites, tu i jo, Hermià, com dos déus creatius a quatre mans, amb les nostres agulles, hem bordat una mateixa flor d'un sol patró, assegudes en un mateix coixí, cantant en harmonia les mateixes cançons, com si les nostres mans, els nostres cossos, veus i pensaments es fonguessin en un. I així vam créixer juntes, com cireres bessones que semblen separades, però en realitat són una de sola. Dos preciosos fruits d'una mateixa tija, dos cossos diferents, però d'un sol cor. I ara vols partir en dos el nostre antic amor per aliar-te amb homes i escarnir la teva pobra amiga? Això no és amistat, i diu molt poc d'una donzella. Soc jo la que ha rebut l'ofensa, però totes les dones t'ho podran retreure. Em sobta la passió de les teves paraules. Jo no em burlo de tu. Més aviat sembla que et burlis tu de mi. No ets tu la que ha induït Lisandra, com a burla, a seguir-me i elogiar els meus ulls i el meu rostre, i la que ha impulsat a Demetri, aquest teu altre amor, que fa una estona gairebé em rebutjava a cops de peu, a anomenar-me nimfa, divinitat perfecta, celestial? Qui diu aquestes coses a una dona que odia? I qui es pot creure que Lisandra et denegui a tu un amor que tant valora i que me l'ofereixi a mi, quan jo no sóc ni tan afavorida ni tan mimada per l'amor com tu? I visc amb la desgràcia d'estimar i de no ser estimada. T'hauria de fer pena més que riure. No entenc el que vols dir. Sí, tu ves fent. Continua fingint posats seriosos, ves fent ganyotes a la meva esquena i picades d'ullet. Seguiu amb la brometa, que ben portada passarà la història.